començar el confinament, jo em vaig quedar sense feina i clar, va ser un gerro d'aigua freda. Gran part dels diners que necessito és per pagar el lloguer. Soc propietària d'una finca. Vaig pensar doncs, que si es veien amb la necessitat que serien ells qui m'ho demanessin, no? I ara què faig? Què puc fer? Mai m'havia passat això. Què faig? És que se m'acaben els diners. No, i quan vaig veure la trucada i vaig veure el seu nom, no vaig dubtar-ho. No. Quan ens va dir que ens feia la rebaixa, sí, vam sentir un alleujament, clar. Sant Cugat és una ciutat petita on ens coneixem tots. Soc el director d'una consultora immobiliària. Hem condonat lloguers a Sant Cugat. Que sembla que tot s'hagi acabat i tot just comença. Si hi ha un nou confinament, ens confinarem i si pel que fa als llogaters s'ha doncs, d'allargar la situació, doncs s'allargarà. Anem a intentar, entre les dues parts, trobar la solució. I la solució va ser doncs, trobar acords. Si vols iniciar gestions de rebaixa o condonació del lloguer, pren la iniciativa. Nou punt d'atenció a la mediació al lloguer.